Es la promoción que hacen el grupo para que el mes mil de hechos que comiencen ahora a bailar, se vayan familiarizando en los festivales y demás, por República van. Y que el primer momento agradecemos a la institución, al señor regidor de cultura que tenemos aquí, en representación del ayuntamiento, y a todos los presentes. Y un saludo especial para los tres grupos que vienen, que ha sido una miqueta improvisada, que ha sido una miqueta de lío para hacerlo, pero bueno, al final, aquí están todos. El de Alcalá, el de la Asociación Cirilo, el de los dos aires, que ya me lo dirán. Tenía un atelado, ¿no? No da igual. El de Santa Madalena de Cupi, Magdalena, a la sotada de Benicarló y también al norte. El primer que actuará será... El primer que actuará será el grupo de danzas Los Cirilos de Alcalá de Xirgua. El grupo de danzas de Alcalá, rebatejat el any 2012, per ser un membre, com el grup de danzas Los Cirilos, que m'apai que és el que farà, no, Cirilos? Pues sí o no? No? Pues creía yo, dije, a ver si será, ya me olvidé lo que es, porque me molesta bien. Vale, el grupo Los Cirilos. Hace son un nombre de baile local desde el remate. A mí el grupo social contan con la escuela de danzas y una escuela de adult. El grupo va ser creat l'any 1994 i fa la seva primera actuació a la festa de Sant Isidre l'any 1995, al Palau Xiver. En forma el grup de danses infantils. Des de llavors, aquell grup ha anat evolucionant per a donar lloc al grup oficial i ha desenvolupat una de les activitats de la qual es senten més orgullosos l'escola de danses. L'any 2002 es va posar en marxa aquest projecte, on desenes de xiquets i xiquetes del poble de 4 a 12 anys descobreixen una part de la seva cultura i aprenen el ball del repertori per arribar a formar part del grup, nodrir-lo i fer-lo créixer. L'escola de danses ha participat en múltiples aprecs infantils al llarg de la seva història, que per exemple dedicàssim les pobres, Treguera, Benicarló i el mateix Generó. El grup també compta amb la colla de dolçainers i tal de fer-lo xular. Ahí arriba, tinga, no m'ha donat temps de... Vale, gràcies. Que ens acompanyen a les seves actuacions i que avui ens oferiran la seva música en directe. A continuació ballaran Los Cirilos, ja sé per què vol dir Los Cirilos, El Voltes, La Basurca de Camilo I, i Les Quatre Cares. Vale, pues, amb tots vostès, el grup d'Alcalà.
No, no, de... Per aquí. Ampleccia. Thank you.